Per a presentar una sol·licitud de conveni, accedim al nostre UA Cloud, ens identifiquem amb les credencials d'usuari i contrasenya i accedim a la pestanya de e-administració. Així dins ens obrirà la pantalla de tràmits i en tràmits accedim a proposta de conveni. En la proposta de conveni indiquem el document d'identificació, si fem intro ens apareixerà el nom de la persona, després en qualitat de què es fa la proposta de conveni, en aquest cas tècnic, la unitat que proposa i el telèfon de contacte, en aquest cas l'extensió. Les dades del conveni, en aquest cas la finalitat amb què es fa el conveni i les observacions que calga, en aquest cas, per exemple, s'identificarà que este conveni substitueix un conveni anterior. A continuació indicarem si obtindrem drets econòmics per a la universitat, si és que no ho mantenim igual, i en aquest cas el que sí que tindrem són obligacions econòmiques per a la universitat en aquest conveni. Per tant, venim així i marquem sí. I així indiquem el detall de les obligacions. Així tenim el detall d'obligacions i ara el centre de despesa, que serà qui pagarà aquesta aportació econòmica, vicerectorat, i qui és el responsable de l'aplicació pressupostària. Si tingueu dubtes en aquest cas, doncs el més fàcil és preguntar als gestors encarregats de la gestió econòmica en la unitat. I cal detallar també les entitats que subscriuen el conveni, la universitat per una banda, i ara la segona part del conveni, segona entitat. Si calguera indicar una altra entitat perquè es firma entre tres entitats, universitat, ajuntament d'Alcoi i una altra, encara s'afegiria a través d'aquest botó una altra entitat. I finalment adjuntem documents adjunts. N'hi ha dos que són obligatoris, l'esborrany del conveni i la memòria justificativa. Entre tots els documents que adjuntem no podem superar els 10 megues i el primer, l'esborrany del conveni, ha de ser en un format editable, per tant ha de ser en Word, en LibreOffice o en algun editor de textos que deixi el format doc, docx o odt. En canvi, memòria justificativa ja podria ser en PDF. Per tant, seleccionem l'esborrany del conveni en doc i la memòria justificativa. Si encara necessitarem algun document més, així tindríem més possibilitats. Fem clic en declaració responsable i piquem en següent. Ens apareixerà després la proposta de conveni resumida amb totes les dades que hem incorporat, les comprovem i confirmem que són correctes. I així tenim el resum de les dades de l'expedient que s'ha iniciat. Si en el cas anterior teníem una proposta de conveni que implicava obligacions econòmiques a la universitat perquè havia de pagar una part a l'Ajuntament d'Alcoi, una part de la mostra de teatre, en aquest cas tindrem una proposta de conveni que reporta ingressos per a la universitat. Tot és igual, les dades del proponent, les dades del conveni, però arriba a l'apartat de drets econòmics per a la universitat i hem de marcar que sí. Quan marquem que sí, apareix un botó, fem clic en següent. Una volta dins del formulari, tanquem la informació sobre replega de dades i consentiment i en centre de despesa incorporem el centre de despesa que rebrà l'ingrés. En aquest cas, vicerectorat d'investigació, el NIF de l'empresa o institució amb qui hem firmat el conveni, en denominació de l'ordenant, la denominació oficial de l'entitat col·laboradora que consta en l'arxiu de proveïdors de la Universitat d'Alacant, i el concepte és el nom del conveni. Marcarem si s'emet factura, en aquest cas sí, i l'import, que pot ser aproximat també, en aquest cas són 3.000 euros, i la clau orgànica en què s'aplicarà l'import. La data en què es calcula que vindrà l'ingrés i finalment el nom del contacte en la UA i l'extensió telefònica i el correu electrònic. Fem clic en enviar, ens apareix un resum del formulari que acabem de completar i fem clic en enviar. I ara tornem a la proposta de conveni, continuem completant el que ens faltava, que és a partir d'ací, sí de l'empresa,
els documents adjunts, declaració responsable i clic en següent. Ens apareix el resum de les dades, confirmem que és correcte. Ens apareix el resum final. I ara entrem a expedients a comprovar quines són les nostres propostes de conveni que acabem de fer.